Vos aviso que això va per allà, no és que s'acabe aquí ara l'adolescència, no mos enganyem, Recordeu aquell primer dia del primer d'ESO? Alguns de vosaltres vau entrar a l'escola pensant que encara éreu xiquets de primària, però ràpidament vos vau adonar que este lloc era molt més gran, bueno, i per què no dir-ho, molt més vell i més ruïnós, Bueno, la veritat, no tant. I els professors una miqueta més exigents. Però no entres i no res, ja us coneixíeu tots i fèieu bromes als passadissos com si fos casa vostra. Heu viscut de tot, com en els mòbils confiscats, segurament, i els exàmens sorpresa, o com les presentacions dels treballs que van acabar sent verdaderes obres de teatre. Sense oblidar els milers de memes compartits en els grups de WhatsApp i les discussions apassionades sobre la millor sèrie de Netflix. Segur, alguna ha caigut. Aquests temps han estat ple d'aprenentatges, no només acadèmics, sinó de vida. Heu après què és l'amistat veritable, a superar les dificultats junts i a descobrir qui sou realment. Heu crescut literalment i figuradament, i avui estem aquí per a reconèixer tot l'esforç i dedicació. Així que, felicitats, graduats! Heu sobreviscut a l'adolescència, als exàmens i fins i tot a les hormones descontrolades. Doncs sí, estem molt orgullosos de vosaltres i emocionats per el que el futur us depararà. Aquest és només el començament d'un nou capítol, ple d'oportunitats i aventures. Així que, endavant, graduats, el món us espera. Ja havíem trencat una mica el gel, però ara anem a veure com funciona este acte de graduació. Jo sempre m'agrada començar per detrás i passejar-me, però dic, chico, començo de l'atril i me passejo després, veritat? Me podeu aplaudir, Gràcies. M'he mudat per algo, M'he mudat per algo. Gràcies. Doncs mireu, graduats, quan jo vos diga el curs al que anem a presentar, vosaltres ja vos prepareu per ací, Molt bé, molt atents, veig que sou bons alumnes. Ja vos prepareu per ací. Vos anirem cridant un per un, i tranquil·lets, perquè per algo vos heu mudat. Veniu, tranquil·lets, que vos facin la foto. Per favor, que no se cruce ningú per davant i per detrás. La fotògrafa vos ho agrairà, perquè, claro, tots voleu tindre una foto guapa dels vostres fills, Així que veniu per la passarel·la, cuidado, escalonets, tacons, que alguns estreneu tacons, per favor, aneu amb cuidado, La passarel·la, aneu per aquí vos esperarà el vostre tutor i la directora, vos ficaran la beca, que és això moraet, i vos farem una foto aquí els tres, molt ben plantats, Esteu atents, com ho porteu? Per ara bé, no? És fàcil. Després vos ficareu ahí per a la foto conjunta, i una vegada s'acabi la foto conjunta, els grups que tinguin preparat un discurs faran el seu discurs ahí. El discurs, per favor, curtet, que mos veiem vindre. I si hi ha regals, per favor, els feu fora de l'escenari, perquè, així no podeu fer-los en tot el temps que faci falta i vos feu totes les fotos que vulgueu amb els vostres tutors i mestres. Vale? Això, a vos ha quedat clar, sí o no? Sí? No sé, ja veuré. I vinga. La veritat és que és molt fàcil, no vos fiqueu nerviosos, perquè mira, jo ho he fet ara i no va passar res. I jo, la veritat que, antes de començar, també m'agradaria dir que el centre atorga uns premis extraordinaris i també fa unes mencions honorífiques per l'esforç que han fet alguns dels alumnes del centre. I en aquest moment, per a donar una mica més d'èmfasis, els que ja han vingut algun altre any per lo que sigui o perquè ja si ho saben més o menys, jo us faig fer una onada, de davant per atrás. Jo a la de 3 dic 1, 2 i 3 i feu, vale, de davant per atrás. Ho provem? O sigui, menció honorífica, 1, 2 i 3. Bé, la segona i la tercera vos sortirà molt millor. Jo l'any passat, com que venen nous temps, jo vaig afegir una coseta i a la vegada que fiem aquesta onada diem ole, Ho provem? 1, 2 i 3. ¡Oye! Muy bien. Doncs vinga,
Jo crec que més o menys ja ho tinc tot, no sé, a veure... Abans de res, jo voldria demanar un fortíssim aplaudiment per a l'AMPA perquè sense ells, evidentment, tot este muntatge no hauria sigut possible. Però ben fort, ben fort. Que són les persones que al cap i a la fi s'esforcen perquè els vostres fills lluïsquen guapos i tinguin una foto xula d'un dia tan especial com este. Doncs vinga, comencem. Jo, la directora, ja està preparada? Sí, me diu que sí. Ha vingut ahí ràpid, però bueno, bé. Això sí, ara, jo ja de discursos ja no en faig més, perquè a qui li toca fer un discurs de lo més xulo és a la vostra directora, Rosa Biosca. Un fort aplaudiment per a ella. M'havia traspapelat un moment. Sí? Se sent bé? Sí? Tothom? Vale. Benvolgut alumnat, famílies, amigues i amics, docents i comunitat educativa en general, bona vesprada a tothom. És un plaer poder felicitar a l'alumnat de quart d'ESO de l'IES Ramon Cid el dia de la seva graduació. Enhorabona a totes i a tots per haver arribat fins aquí. El camí haurà estat més o menys fàcil per a algú de vosaltres. Per a totes aquelles persones que s'han esforçat al llarg dels 4 cursos de l'educació secundària obligatòria, que li han dedicat temps i que no s'han rendit mai davant les adversitats, felicitar-vos doblement, perquè l'hàbit i el treball són actituds fonamentals per fer front a tot allò que encara vos ha d'arribar. Tots i cadascun de vosaltres teniu un potencial i unes aptituds personals que desenvolupareu en funció de la capacitat de treball que aconseguiu tirar endavant. No voldria que confonguéreu les meves paraules, no pretenc ser una mena de coach d'anar per casa. Aconseguireu tot allò que vos proposeu? Doncs ja us puc dir que probablement no. Ara bé, heu de mirar amunt, molt amunt, tan amunt com la vostra determinació permeta, i durant el camí de la vida anar aprenent del que vos passe, assumint plans B o C o D, els que calga, perquè no tot vindrà de cara. Igual el que tocaria dir avui és que podreu amb tot, que tot és possible, però la qüestió és que no podem arribar a imaginar-nos les infinites possibilitats que la vida ens posa per davant. El món és complex, canviant i ple de reptes. No tingueu por davant de les adversitats. La graduació representa la fi d'una etapa, però al mateix temps travessar un llindar, el llindar d'una porta per veure què hi ha a l'altre costat. Us toca ser valents i valentes per tal d'orbitar per aquesta nova dimensió amb determinació, coneixements, capacitat de sacrifici i dignitat. Sempre partint d'uns valors personals de respecte cap a la diferència, d'empatia cap a les víctimes d'injustícies i d'estima cap a la condició humana. Sigueu bones persones, perquè amb bons gestos i bones paraules s'arriba més lluny i, sobretot, s'arriba amb la motxilla vital molt més plena. Vos desitjo de tot cor que gaudiu del camí i que vosaltres, joves, feu d'este món o d'este país o d'este poble un lloc d'entesa i de pau. Els vostres gestos parlaran per vosaltres. I ara sí, vaig acabant, perquè han dit que ha de ser curtet, però no puc acabar sense agrair tot el magnífic treball de l'AMPA que ha fet possible Espacte. Són persones molt implicades a les que el centre necessita molt, moltíssim. Moltes gràcies. Agrair també la dedicació dels vostres docents, dels meus companys, del claustre, que sí, que s'ha de reconèixer que han fet una gran tasca, que el nostre treball, el de donar classes, es fa cada dia més dur, i si alumnes sou prou honrats, ho reconeixereu. Moltes gràcies, claustre, per tota aquesta feina feta, i ben feta. I gràcies també a les famílies per la vostra dedicació, per dotar de valors personals als vostres fills i filles,
per entendre que en el món de l'educació, si anem junts, fem molta més força. Gaudiu de l'acte i deixem pas als autèntics protagonistes, la generació de graduats i graduades del curs 2023-2024. Moltes gràcies. Rosa, no te'n vagis? Te demanarem faena, no? Tu vas preparant-te ja per als primers graduats? Els graduats de quart ESO-D. En primer lloc, donarem un fort aplaudiment a la seva tutora, Patricia O'Connor. Si ja estem al puesto. Intentaré no correr más porque después los fotógrafos me peguen la bronca. Que me salte la foto del grupo, Bueno, es el directo, es lo que hay. Así que comencemos en quart d'ESO-D y la primera graduada es Andrea Aguilera Cánovas. Cerdà. Anglés Ortega. Armengol Redón. Daniela Armijos Baraoa. Sergi Bellmunt Forés. Firdaus Puigdegada. Continuem amb Laura Branchant Rovira.
Marina Capella Ávila. Castell Nieto. Sonia Laura Chiluisa García. Marcelino Domingo Domenech. Feel my way through the darkness, gather round beating heart. I can tell where the journey will. Lina Rouai, Kaya El Humani, Abdelillah El Musawi, Bad Edim El Wakiri, Derek Fariñas So let me know when it's over. Martín Herrera Senar. I continuem amb Sara Martín Rodríguez. Julia Mateu Zaragoza. Mar Mestre Sánchez.
Elisa Olariu. Martina Pastor Sánchez. I ara rebem a un d'estos alumnes que ha sigut guardonat amb la menció honorífica. Així que farem una onada, no? Ell és Javier Pérez Monllao. A la de una, a la de dos i a la de tres. Seguim amb Megan Salvador Ibáñez. Emanuel Josué Solís Leiva. Així que continuem amb Álvaro Soriano Borràs. Iker Toledo Mirabé. Sebastián Torres Foix. Ara sí, que no s'escapa ningú, anem a fer la foto de grup com toca. Ordeneu-vos bé, manen els fotògrafs. Aneu als fotògrafs. Els de les puntes, aneu-vos-ne. Molt bé, ara sí, si algú vol dedicar unes paraules, aquí dels micros, per a ell. Que sí, que aneu preparant els mòbils, per a fer uns selfies amb la beca, la directora i la vostra tutora. Així que vinga. Buenas tardes a todos y a todas. Somos
Carlos, Martín y Derek representando a cuarto D. Esperamos que estéis disfrutando de este momento en el Ramón Cid, que seguro que lo recordáis tal y como lo veis, y eso es porque sigue estando igual, o peor. Hoy vuestros hijos, hijas, amigos o hermanos se gradúan de la ESO. Así llegamos al final de este camino que nos ha unido para ahora separarnos cada uno hacia nuestro futuro. Despedimos un curso lleno de solidaridad, donde han habido huelgas y manifestaciones. Pese a que el instituto en sí no ha estado en las mejores condiciones, hemos podido aprender y reír. En parte, gracias a esos profesores que siempre nos han acompañado durante estos 4 largos años. Gracias por vuestro esfuerzo y dedicación. Pero todo hay que decirlo, a veces se nos han hecho un poco pesados. Solo un poco. Finalmente, tras muchas horas charlando y otras tantas hablando, nos despedimos oficialmente de la ESO. Llevos la beca puesta, venga, ese móvil, venga, rapidez, que s'ha de fer un selfie ahí en la vostra tutora, vinga, aquí treu el mòbil. Preparat? Arribeu-vos bé. Patricia Rosa, esta directora, tindrà una col·lecció de selfies avui. Molt bé, un fort aplaudiment per a ells. Acomiadem a Patricia ja, i els seus alumnes. De quart d'ESO B, i anem ja per l'últim grup, la veritat és que ha passat molt ràpid.